L'any que ve 100 anys. L'any que ve 100 anys. M'ha fet també pensar molt en això, en el tema de fondista. O sigui, què significa ser una fonda? Fondista significa hospitalitat, un client que quan arriba a taula pot menjar el que estàvem parlant ara, una gastronomia local i de paisatge, però a més acaba en este caliu d'arribar a l'habitació i trobar-se com a casa. He adquirit la filosofia de meus iaios, de ma mare, de fer recolzament al poble, i ara és un dels principals objectius que ha nascut en este Covid, anar a comprar el pa en però a l'altre també, a l'altre li compres el peix i anar fent així. Els mariners de la Petra van explicar molt efusivament i amb molta alegria tot l'acolliment que van trobar aquí a la Ràpita, que si se'ls va donar de menjar, se'ls va donar allotjament. Però no és cap sorpresa, els rapitencs som així, tots junts tirem del carro, tots junts ens tirem a la mar i així ens ressorgim de les situacions extraordinàries i és la nostra identitat.